Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda a aquest canal. Sí, m'he comprat el meu Soner Amorous Casablanca i per presentar-te'l m'he vingut a un camp llaurat, aquest que veus. Diferents motius m'han mogut a fer-ho. Primer, un camp llaurat és cultura. És una qüestió ancestral, això de remoure i plantar a terra. Les línies rectes són ben presents, com el Soner. Si veus un camp llaurat aquí, ha passat molt de temps i molta història per fer-ho possible. Segon, bé saps com es mostra de recte el Soner. Que no fa ni farà rellotges rodons. No en caràcter ni esperit, no. No va d'això. Té una arquitectura recta que permet no tan sols la quadratura del cercle, sinó que inclou la fuga, en aquest cas, dial endins. Quan el mires i la llum fa i l'ombra fa també, aquest temps, aquest camp, aquest dir et dic. Tercer, visito el Berguedà, que tant m'estimo, per dir que aquest rellotge serà el meu, atenció, serà el meu rellotge de camp. I, més encara, no t'espantis, serà alhora el meu rellotge d'ús diari, també. Ja ho crec. Per què? Perquè vull dur-lo sempre al meu canell i haurà de saber estar a les dures i a les madures, com qualsevol peça d'abans d'aquest segle idiota que habitem i que li diuen 21. Tornem a paisatge. I continuo no ja dient numerals ordinals, sinó que, aprofitant la avinentesa, seguiré camp a través. Una altra cosa que em fascina de la natura és l'enorme contrast de llums i foscors que entoma una jornada. La nit fa albada, que fa migdia, que fa vespre i torna-hi. I en aquí fem collita de matisos inabastables, de cuirs i daurats, de perles i xilòfons, de cants d'ocells i d'espants de mosca. M'he agafat, concretament, el model Casablanca perquè és petit i daurat, i el seu or raspatllat és tan fosc i vell i sap més d'ombres que el fascinant llibre d'en Tanizaki. I, sí, m'he agafat aquest daurat perquè camina sense enlluernar, sense estridències fàtues. El motor que fa anar aquesta llum tènue és el Sellita SW100A, amb reserva de marxa de 42 hores, 25 joies, 28.800 vibracions per hora, corda automàtica i manual i que a mi em retarda una mica més d'1 minut per setmana, però que m'és ben igual. La manera d'incidir la llum en els índexs, agulles, fons de dial i blanc de l'esfera fa conviure aquesta oda exagerada de la nostra Mediterrània tan llampegada amb la serenor oriental o sueca, no ho sé,
dels passadissos d'ombres de tots els seus elements i canals de pas i rec. M'agrada veure en la corona, ben signada amb l'emblema de marca, una rodeta de tractor en miniatura com a recordatori que faré aquest ús que et dic de peça de camp i un dia rere l'altre. Aquest meu soner m'agrada perquè no és un buscarraons, però sí que és en si mateix una declaració d'intencions. Aquest soner, pensaràs que exagero, m'habilita com a pensador, és a dir, com a filòsof, puig que em dóna l'oportunitat de contemplar fora de presses i crear pensament propi a partir de les enormes vedades que habilita en matèria de temps aquest Casablanca. Perquè badar, amiga, amic, davant de la bellesa d'un paisatge com aquest, t'afina el mecanisme de sentir, et baixa el pols i fa del camp un terreny de joc i de la vida unes agulles vives. I, mira tu, aquest soner també ho fa, això. Sí que m'he vingut al camp, sí, a omplir de màcules, com s'ha vist o veuràs, el amorós Casablanca, el petit soner amb banyet d'or, que ja és, quasi, la meva manera de dir l'hora preferida. Sense encertar el dia de mes que és, i sent convenientment imprecís en les meves sentències. Aquesta manera nova, per a mi, de mirar un rellotge, però que sento en el més profund del meu ésser, calma la set de l'animal que soc. Un animal, sí, al que li agraden els rellotges. Una bèstia, sí, que dibuixa. Una persona, és clar, que aprecia la teva visita i que sempre, sempre acaba els seus treballs dient i recorda que un rellotge i un dibuix fan biografia.